Descobrint paraules. Doncs un dilluns més seguim descobrint paraules. Ja saben que en el RAI estem bocabadades amb la diversitat i riquesa lingüística del nostre territori. En cada poble que ens endinsem, en les formes de denominar les coses els fan únics i també diferents. En esta ocasió venim de l'Horta Nord, concretament del municipi d'Albalat dels Sorells. Allí ens espera ja a l'altra banda del fil telefònic el tècnic de l'Oficina de Normalització Lingüística, Lluís Mesa. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Volem saber quines són les paraules, les expressions que ens fan saber que ens trobem a Albalat dels Sorells. Sí, la veritat és que hi ha expressions que poden ser comunes també a algunes altres poblacions, a algunes altres comarques, però vaja, jo he intentat fer una xicoteta selecció i, per exemple, la primera que podria apuntar és la d'astari, que realment és una deformació d'histèric o d'histèria, i se diu les persones que s'han deformat, per exemple, la cara o l'expressió, no?, com a conseqüència d'alguna situació greu o d'algun entrebanc, no? Després, també, com a expressió, una altra que és la de fer cara de sisa, no? Que és quan les persones fer sisa sí que saben que és desviar-se adolescentament, no? I cara de sisa, doncs, seria, en castellà pot ser aquesta expressió de cara de pòquer o de cara de... fer una cara que no és. Després, alguna altra expressió que jo penso que també són comunes, però pot ser la forma de pronunciar, és la de ausades ma vida, que ve d'ausades, però és curiós l'acabament este de ma vida, no? Inclús hi ha algunes persones que el tenen de format castellanitzat i diuen ausades mi vida, per això ja és una castellanització. També encara continua, que vaig, esta sí que és encara comuna, sortosament, la de l'abogada, tot i que és així més com abogar, no? Que s'ha de de formació i de forma col·loquial. Després també tenim el cosiet que ve de la deformació també de cosiol, que és un test per a tindre plantes. Alguna expressió o intersecció que encara està viva, com güey, que jo penso que es diu en molts llocs també, no? Sí, per a pensar sorpresa. Sí, això és comuna també. Clar, també hi ha una expressió que, clar, està molt relacionada precisament amb les característiques del poble, que és la de camí real, per a referir-se al carrer Major, no? Camí real també és una altra expressió que empren en alguns llocs per on passa el camí reial, no? I així, camí real. Que bonic, també. M'agrada molt aquest camí real, però i sobre l'origen del nom del poble, el sabem? Sí, mira, precisament esta denominació de camí real s'ajuda a entendre perquè al Albalat de l'etimologia, totes les poblacions albalats que tenim la geografia del camí, és un arabisme que ve del camí, i significa precisament que Albalat va néixer com a un lloc de pas on passava pràcticament el camí, i a partir d'ahir es va constituir en una sèrie de cases i sobretot també amb un edifici importantíssim que és un castell-palau comtal del segle XV. Totalment. Ens faltaria saber també un poc sobre la pronúncia dels veïns i veïnes d'Albalat. Quines particularitats tenim en les pronúncies? Vaja, la pronúncia és les característiques d'una comarca on l'apitxat o el dialecte de València se centra l'apitxat és predominant, no? I no hi ha moltes coses específiques, però vaja, podem dir que això ja dona en posició inicial que es transforma en a. Per exemple, el cas de dir aixir en compte d'eixir. També aquesta o atona inicial que acaba pronunciant-se au, en compte d'ofegar a ofegar, per exemple. O aquest tancament que acaba transformant-se en com casos de senyor per senyor. Sí, el nostre senyor güey, no? Sí. El güey m'agrada molt perquè a més me recorda molt la meva iaia. La meva iaia quan li diuen güey, ella feia güey i vaca. I sempre és molt curiós. Doncs en Albalat la majoria dels veïns i veïnes que parlen valencià, o com és el tracte amb la nostra? Sí, la veritat és que sí, perquè tot i que vingué una sèrie d'immigració de famílies que precisament venien de 2 o 3 poblacions d'Extremadura o alguna d'Andalusia, però predominantment ha continuat sempre el valencià. Són altres poblacions de l'Horta Nord on la migració ha sigut més intensa, no? Sí, allí sí. Des de quan està en funcionament l'Oficina de Normalització Lingüística d'Albalat?
Mira, jo ara fent un compte enrere, la veritat que dic, quan de temps està ensenyat des de 2001, que es va crear un reglament de funcionament, aleshores es deia gabinet, i no hem deixat de caminar com hem pogut, més modestament al principi i ara d'una forma més intensa, començarem a formar part de la Viga, quan es va crear la Viga, i ara estem en la xarxa pública de serveis lingüístics. I en tot aquest temps ja te dic que hem estat amb aquest reglament i ara intentant crear un reglament d'ús de normalització, que és el nostre objectiu. Molt bé, això estarem ben pendents, que segur que volem celebrar amb vosaltres. Però, per exemple, en aquest temps, en estos quasi 21 anys, quines campanyes de promoció de la llengua s'han tirat avant? Quines han tingut més èxit? Sí, mira, nosaltres campanyes per comerços, però sobretot jo el que estic més content és que fa 2 o 3 anys ens dedicarem a treballar molt en l'audiovisual des de casa, o sigui, des del gabinet, i hem fet alguna sèrie de campanyes curioses, com per exemple dedicades a dies especials com les de llengües maternes, i un del que estem molt contents que farem fa poc és el tema de la dièresi. A partir dels canvis de dièresi farem, la veritat, un audiovisual que va quedar bé. I a banda d'això participem en totes les campanyes de la xarxa o de les diferents oficines, no?, que fan campanyes comunes. I amb els oficis tradicionals en el poble, d'ahir no n'hi ha un vocabulari propi? La veritat és que és un poble eminentment agrari per l'agricultura, per l'horta, però també hem de ser sincers que pràcticament ja la gent treballa en els serveis, ja treballa en servicis, no? I pràcticament l'agricultura sí que s'ha perdut. Les generacions més antigues sí, però l'agricultura ja no és la font principal. Per tant, el que és el vocabulari està perdent-se malauradament, no? I està incorporant-se més un vocabulari urbà, no? Doncs a poc, ahir també deixem una bona proposta per fer un audiovisual, com es deien, els àpers del camp que teníem i que empràvem, però volem ja una de les últimes curiositats, perquè Lluís, tu eres d'Estivella. Sí. Quines diferències? Com va ser la primera immersió lingüística teua en Albalat? La veritat és que estem dins del mateix dialecte de l'atitxat, sí que trobem alguna sèrie de diferències, no? Però pràcticament la veritat és que poques, no? Sí. Jo sí que comentaria un exemple d'una paraula que precisament jo vaig ter que incorporar a l'acadèmia, no?, que és el del cantell, que nosaltres a Estivella, per a parlar de l'entrepà en altres poblacions també, no?, de la comarca. Diguem el cantell, no? Esta nit anem a sopar de cantell, no? I aquesta paraula, que aquesta excepció, cantell sí que estava com a tros de pa, però actualment l'acadèmia l'ha incorporat gràcies a aquest suggeriment que vas fer jo, no?, de que apareguera també com a sinònim d'entrepà. Clar que sí, doncs és curiós també com d'un poble a un altre canvia la nostra llengua. Per cert, Lluís, volem aprofitar que tenim així per a donar-te també l'enhorabona, perquè fa dies, pocs dies, que ja formes part de la Junta de Govern de l'Associació de Cronistes del Regne de València. Què suposa aquest nomenament per a tu? La veritat és que per a mi suposa molt, perquè jo represento també el coordinador dels cronistes investigadors del Camp de Morvedre, i el fet que hagin comptat amb mi d'alguna manera és que estan comptant també en tota la tasca que estem fent des d'allí de la comarca, no?, que és una tasca proactiva, i la veritat és que això m'il·lusiona, no?, la possibilitat de poder exportar el que fem allí, no?, a l'associació ja del país, no?, de cronistes. Doncs moltíssimes gràcies, Lluís, per descobrir-nos com sona la nostra llengua al Balat de Sorells, també a Estivella. Gràcies per acompanyar. Per acabar, dir que espero que esta vez dentro del reglament de normalització lingüística confie que el tinguem pront, saps? Perquè fa poc es presenta al ple i precisament la iniciativa del PSOE va impedir, del Partit Socialista, no?, que està governant, va impedir que el reglament s'aprovara. I la veritat és que des del gabinet estem una miqueta, no?, entristis de que no tirarà avant això. Doncs esperem que siga molt pront quan es resolga aquesta situació i tornarem a parlar, però ja no sols d'aquest reglament, perquè també volem que vingues a parlar-nos del teu llibre Les 11 de maig, que és un homenatge a les primeres dones de la comarca del Camp de Morvedre que van convocar una vaga i del qual en no res avisem ja a la gent que està a casa que es prepare, que parlarem. Molt bé, allí estarem. Moltes gràcies, una abraçada. Una abraçada, bon dia.